Som 3 dones les que encapçalem la llista. Les dones tenim el poder també i que hem de fer el nostre paper a la societat i que ja se'ns ha amagat prou temps i que ja és hora de deixar-nos de complexes. Som els que d'alguna manera apostem per una educació pública i de qualitat. Som una organització que aposta per la participació directa. Un partit que recolza l'autodeterminació dels pobles, ara més que mai. Un dels eixos de treball o dels eixos que treballem fort en aquest programa serà l'eix ambiental. La idea aquesta que segurament haureu sentit, de pensa globalment i actua localment. Nosaltres pensem, i així ho defensarem en els diferents espais on puguem explicar-nos, que hem de començar a prendre decisions serioses a nivell local. Això vol dir prendre decisions respecte a l'energia, respecte a l'aigua, al cicle de l'aigua, tot un seguit de residus, òbviament, que Salt sigui, pensem, un dels pobles i ciutats que es connectin amb una xarxa de ciutats que ja hi ha de transició ecològica. Per això m'he apuntat a IPSQ, perquè representen tot allò que jo penso. Necessitem entrar a l'Ajuntament perquè totes aquestes coses que ells han desgranat les puguem dur a terme.